Mari Carmen Arín condensa en una vida totes les virtuts del camp de Benicarló i el sacrifici de la seua gent, i especialment el de les dones. Mari Carmen practica, com un ritual diari, els quefers previs al treball dur de sol a sol. El dia, des que el sol apunta, passarà entre sembrats. Mari Carmen ens demostra que el camp necessita una dedicació exclusiva dia a dia, hora a hora, permanent. Hi ha dies que mos toque plantar, bueno, de matí quasi sempre se cull. I després ja, pues, o bé te fiques a plantar l'encisam, el repollo, i bueno, hi ha que anar també pegant sols, perquè l'herba no, sempre va creixent. El reconeixement al treball de les dones a peu de solc és encara una assignatura pendent. Tot i que els canvis que han esdevingut en la millora de les feines d'agricultura en els últims anys han contribuït a alleugerir el treball i racionalitzar la producció. Jo, quan treballava a casa dels meus pares, mon pare tenia un animal, una mula, i ell anava en la mula pegant el solc, i nosaltres virbàvem detrás. Ara, de la manera que ho fem ara, que agarrem i passem, i fem dos solquets i pel mig va també. Entonces, de faena de virbar, pràcticament no queda res ja. Tot i els avanços, les responsabilitats no han quedat enrere. Una cuidada gestió i organització del treball són clau per al bon funcionament de l'equip, o la colla, de llauradors i llauradores. Normalment sempre tens que anar, el cap té que anar funcionant molt, perquè si no, no és com antes, que te ficaves al costat del treballador i a fer la mateixa feina que ell. Normalment te toca deixar-lo moltes vegades a soles, perquè tu tens que anar preparant la feina per quan acaben una cosa tindre l'altra ja preparar. El camp no descansa, i les llauradores i llauradors benicarlandos dediquen els 12 mesos de l'any a cultivar diferents productes autòctons. A veure, nosaltres en estiu fem sobretot la sandia. La sandia i algo d'encisam. I a l'hivern sí que tenim més varietat. A l'hivern, pues, fem el repollo, fem la col lombarda, la carxofa... I a l'hivern es convé també tot això de la mandarina, també mos ve a l'hivern. Entonces, a l'estiu sí que estem entre plantar el que és la mata de carxofera i la sandia i algo d'encisam, anem passant així. Però, sense dubte, si destaca un producte per excel·lència als nostres camps, és ella, la carxofa. A l'estiu, el camp ja es prepara per a acollir esta versàtil hortalissa. I, a més, que se poden fer moltes coses en carxofa. Antes només moltes menjàvem torraes i en tortilla, però ara, en la carxofa, li traiem un munt de profit, perquè igual se poden fer dolços, se pot fer salat, i guisos en carxofa, albòndigues de carxofa, ara fan de tot. Les dones llauradores han estat sempre al capdavant dels cultius benicarlandos. Mari Carmen Arín n'és un extraordinari exemple i lluita diàriament per subratllar el treball de la dona al nostre camp. Jo estic molt contenta de que algú haga pensat de reconèixer-ho, i jo soc fet de compte, m'ho han dit a mi, però jo això ho dedico a totes les dones que estan tots els dies ahí al costat de l'home treballant. El treball al camp ha experimentat canvis i avanços, però continua sent una de les feines més exigents i sacrificades encara avui dia. Jo, si me'n tinc a les 12:30, perquè n'hi ha que fer el dinar, doncs me'n vaig algun dia, doncs a plegar la una, perquè estàs fent una feina que no t'ho pots deixar, doncs bueno, a la una quan aplegarem ja entre els dos mos farem algo i ja van. I sempre tens pa tirar mà algo del congelador, de la nevera. Caminant entre cultius, solcs i reguers, Mari Carmen Arín sap transmetre als seus familiars més propers la incondicional estima que sent pel nostre camp. Un ofici molt sacrificat, i ella sempre
des de ben jove que s'ha dedicat a això i ha ocupat tota la seva vida. Que li agrada molt el que fa, la seva professió, i se li nota que li agrada perquè s'entregue. I... Pues la veritat que me pareix molt bé, perquè les dones també aporten molt al camp Benicarlando, o que no n'hi haguen tantes, pues poc a poc ja aniran. I claro, que si hi ha ma mare, pues me fa més il·lusió encara, perquè sempre ha estat allí treballant des de que era ben jove, i pues que ara la reconeguen, és una cosa que ens fa molta il·lusió. L'agricultura representa un dels treballs més ancestrals de la història de la humanitat. També de la història de Benicarló, que de la mà de persones com Mari Carmen Arín ha aconseguit posicionar la nostra agricultura com un referent internacional. El sacrifici diari, l'estima pels nostres productes i la cura pel cultiu de la carxofa es veuen reconeguts avui amb l'homenatge de la festa a Mari Carmen Arín.